Existeixen desigualtats de gènere en la recerca. Hi ha molta evidència científica que posa sobre la taula com les dones estan molt menys representades en tots els àmbits de la ciència, tant en la carrera universitària com liderant revistes científiques, espais dins d'aquestes revistes, com en projectes de recerca i en publicacions científiques. Per tant, encara cal avançar molt perquè realment existeixi una igualtat en aquests temes.